Bon dia a totes i tots. Pense que estem tots ja o possiblement falta, a veure, estic mirant, deu de faltar Marta Ramon, veig, no? Sí. Falta Marta, que està en aquest moment també demanant entrar i ja està bé. Vale, doncs entonces estem tots, molt bon dia a tots i tots, i comencem el ple extraordinari convocat per avui. Passem un moment de llista. Passem llista para que quede constancia. Entonces está Begoña Nieva, está Fran Raga, está Sara Flores, está Amparo Isabel Cebrián, está Israel Alfonso, está Jorge Román, está Ramón, Joaquín Herrero, Samuel Boix, Clara Quiles, José Luis Iraola i Marta Ramon. Per tant, estem tots. Està també assistint el secretari de la corporació, Vicente. Comencem en el primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acta de la sessió del Pleno del 30 de diciembre de 2020. Alguna cosa que volen que se pugui canviar o que s'hagueren deixat o que no s'haguera posat, com toca? Veig que està bé. Pues entonces entenc que queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 2, que és dación de cuentas de resoluciones de alcaldía de la número 1805 del 23 del 12 de 2020 a la número 95 del 23 de 2020. ¿Algú té el teléfono? José Luis. Vale, pues per favor, poseu tots el telèfon o el... Exacte, estan tots parts. Vale. Alguna resolució volen que se llisca de les que portem avui? Sí, la 1806. 1806. I la 58. I la 58. Molt bé, doncs un momentet i les busquem i se llitgen, La 58, ¿se me escucha? Es en relación al recurso de reposición interpuesto. Voy al resuelvo de la resolución, porque es muy extensa, si les parece bien. Primero, interponer recurso de reposición contra la resolución de la Secretaría Autonómica de Energía Climática y Transición Ecológica, de fecha 11 de enero de 2021, por la que se modifica el acuerdo de concesión declarando la pérdida total del derecho a subvención concedida por resolución de la Consejería de Agricultura, Desarrollo Rural, Emergencia Climática y Transición Ecológica, por la que se conceden para el ejercicio 2020 las ayudas a municipios de la Comunidad Valenciana para la ejecución de obras en materia de abastecimiento de agua, saneamiento y defensa contra inundaciones, constituyendo motivación del indicado recurso los informes emitidos por el arquitecto municipal y por el secretario de la Corporación que se reproducen en la presente resolución. Segundo, presentar el recurso de reposición dentro del plazo concedido por el ordenamiento jurídico. Y tercero, aportar ante la señora Secretaria Autonómica de Emergencia Climática y Transición Ecológica los siguientes documentos. Puedo reproducirlos o, como constan en el documento,
Pero bueno, No hace procede. falta, no hace lo falta. que- És lo de Fontcabilda. Sí, sí, lo de Fontcabilda. A veure, el tema està clar. Nosaltres, la subvenció està, des de que apareix hasta que se té que executar, va en un temps molt justet, perquè no sé què està passant amb les subvencions, que estan donant molt poc de temps. Entonces, nosotros ho aclarem en la conselleria i en la direcció general pertinent i, no obstant, aconsellat per els servicis jurídics del nostre Ajuntament, pues, claro, encara que a nosaltres ens diuen que no va haver ningú problema, però són paraules i al final lo que queda escrit és lo que val. Nosaltres en aquest moment ja posem aquest contenciós per a que si després hi hagués algun problema o alguna duda o algo de que no fora el que a nosaltres ens han dit, pues tindré la força de tindre això interposat. És concretament el tema de l'obra d'ací del col·lector de Fontcabilda, que, com sabeu, ahir n'hi ha subvenció per part d'esta conselleria i també per part del Fons d'Inversions de la Diputació de València. Per tant, nosaltres peguem els passos que al final haguem de pegar, aconsellats, com us dic, ja per resumir, per els servicis jurídics, perquè no n'hi hagi després ningú problema. ¿La otra? La otra han dicho 1806. 1806. Pues no la localizo en el listado porque no llevamos tantas. Esa anterior del año pasado. Ah, claro. Es del año pasado, es de las Sí, primeras. No. Voy a ver la recepción. Por aquí, resolución de la alcaldía. Solo me sacas tres páginas. Mira, ¿no? Tendré que hacer de otra forma. No sé. Dicho. Y sin embargo, he podido leer la primera, que era la 58. Es que no han empaquetado las No tanto como he podido hacer. Son todos los, mira, 2020. Ah, que me he equivocado con la referencia, me he equivocado aquí. A ver. No. Sí, ya la tengo, gracias. El asunto es acuerdo de aceptación de la subvención de la Diputación Provincial de Valencia por la cuota de los municipios menores de 20.000 habitantes por los servicios del consorcio para el servicio de prevención y extinción de incendios y salvamento de la provincia de Valencia, consorcio de bomberos, en el ejercicio 2021 y compromiso de realizar la publicidad de la subvención. Bueno, así al final se trata de un trámite, simplemente un trámite, que és que fins a la fecha vosaltres sabeu que la Diputació posa el conveni en el Consorci de Bombers i hasta ara anava renovant-se pràcticament d'una forma automàtica i ara el que volen és precisament que nosaltres fem l'acceptació i és el que s'ha fet, l'acceptació del conveni del Consorci de Bombers en la Diputació de València i els ajuntaments de la província. Molt bé, doncs si no n'hi ha ninguna més, passaríem al punt... Ya, es el despacho extraordinario. El despatx extraordinari, que és el que comentàrem ahir en la comissió informativa d'urbanisme, per la qual va poder fer la solicitud de inclusión en el plan de ayudas para los proyectos de inversiones para la mejora, modernización y dotación de infraestructuras y servicios en polígonos, áreas industriales e enclaves tecnológicos convocadas por el Instituto Valenciano de Competitividad Empresarial IBACE con cargo al presupuesto del ejercicio 2021. Sabéis que el día 4 de gener, com explicàvem ahir en la Comissió d'Urbanisme, i ara per poder estar dins d'aquesta subvenció i d'aquesta convocatòria, el que tenim que fer és aprovar la ratificació de la resolució
que jo ja vaig firmar ahir i que avui he fet una modificació també que ara explicarem quan parlem sobre el punt. La urgència és que n'hi ha que presentar-ho demà 29, i si el 4 de gener, però té que estar presentat demà 29. Entre ahir, també, com jo he comentat en alguna ocasió, se porta també el mapa de tota la documentació que fa falta per poder accedir a aquesta subvenció. El mapa de polígonos industrials, que estem incluïts també el polígono de Massanassa. Això és el motiu de la urgència que tenim ara que votar-lo. I després passaríem al punt de la ratificació. Vots a favor de la urgència? Bueno, pues entonces queda aprobada la urgència i passem a la modificació. Vegeu que de la primera informació o resolució que n'hi hagué han anat variant de xifres. Avui mateixa se us ha enviat una modificació que té la seva explicació. Al final, a nosaltres, el màxim que ens poden donar són 200.000 euros. Nosaltres havíem ficat 230.000. Clar, des del moment que t'aproven el que te tinguen que donar, que no vol dir que sapiem ja que ens van a donar els 200.000 euros, ojalà, donen els que ens donen 15 dies als ajuntaments per fer la pertinent modificació i dotar la partida pressupostària. Això, com sabeu, és complicat. Jo no sé per què no donen més temps, però és complicat per aquest ajuntament i pel que siga. Administrativament és un jaleo. Per tant, nosaltres el que hem fet és posar al final justament el que és el màxim de la subvenció, que són 200.000 euros. S'han modificat per això les partides i entonces, com tenim tan poc de temps a fer aquesta modificació, per almenys que si ens ho donaren tot, ja tinguem nosaltres la subvenció dels 200.000 euros i no tinguem que posar, a més, addicionalment. Sabeu que moltes vegades nosaltres tenim costum de demanar subvencions i nosaltres complementem i fiquem més import de recursos municipals. Però en aquest cas, i donat el poc de temps que deixen per poder fer aquesta modificació i dotar la partida, doncs tenim que anar-se'n per curar-se un poc en salut a lo que són els 200.000 euros. Per tant, si vegeu, en vigilància de videocàmeres que havien ficat 36.000, ara està en 31.000, en transporte públic, actuacions de mejora de mobilitat, que és el carril bici, havien ficat 15.500, ara fica 14.000 euros, en mejora de alumbrado público, que és totes les luminàries perquè siguin LED, havien ficat 118.000, ara 103.000. En servicios contra incendios havien ficat 24.200, ara 21.000. En señalización 12.500, que antes era ara 11. I en señalización horizontal i vertical abans havien ficat 23.500, ara 20.000. Això suma els 200.000 euros. I, bueno, en el moment ens donen el que ens tinguin que donar, nosaltres executarem i segurament quan això està a licitació n'hi haurà baixes i estarà un poc per baix d'ahir, però això en tot cas se tindrà que veure quan ja se licite i després d'haver vist ells al final si ens concedeixen, no ens concedeixen o com ens concedeixen. Correcte? Alguna duda o podríem passar a votar? Veig que no n'hi ha ninguna duda, per tant, entonces, ara el que votem és ratificar la resolució que ja va en aquestes dades i que és la que enviem avui o demà 29, que és l'últim dia. Vots a favor? Estaria aprovat per unanimitat. I passaríem al punt arroz i preguntes. Pregs i preguntes, però. Algun prec o alguna pregunta que volguem fer? Sí. Tinc la paraula, senyor alcalde, és que no us veig a tots que estic en el mòbil i no sé si... Com diu? No, que no sé si tinc la paraula perquè no us veig a tots i no sé si algú més ha demanat parlar. Tens la paraula, quan vulguis. Vale. A veure, en principi, sobre les dues resolucions que hem demanat que se llegiren, que vostè més o menys ha explicat el caire que tenen, però clar, jo tinc un parell de preguntes. Respecte a la de la subvenció de Font Cavila, la que estàvem parlant de la conselleria, el que llegim en aquesta resolució és que ens han retirat la subvenció. Vull dir, no estem parlant de com vostè explica que pot ser hem presentat fora de termini perquè el termini era curt. Estem parlant de que ens havien concedit una subvenció i per excés de la suma d'aquesta subvenció i la subvenció de Diputació, Conselleria ens retira aquests diners.
Això és el que hem entès d'esta resolució. Aleshores, m'agradaria, per favor, si vostè està al dia d'això i és correcte que mos ho expliqui, vull dir, per què mos lleven aquesta subvenció o perquè nosaltres hem demanat més de lo que necessitàvem o què ha passat ahir. Això és una de les preguntes. No ho sentim bé ara. Subvenció de Diputació. Ara sí? És que, no, perdoneu, és que m'ha entrat una crida de telèfon i s'ha tallat un moment. Clara, m'ha quedat en lo de Font Cabilda. Això ho tinc clar. Següent pregunta. Una altra subvenció, va de subvencions, vull la cosa, perquè n'hem demanat moltes, a final d'any s'han demanat moltes coses i esta és sobre la de la Diputació per a facilitar-nos, diguem, el pagament del Consorci de Bombers per ser un municipi de menys de 20.000 habitants. En este cas, és cert que esta resolució el que diu és que acceptem aquesta subvenció, diguem, o aquesta participació. Però la subvenció implica publicitar aquesta acceptació i en el logo de la Diputació, per lo que llegim en la resolució també, i tampoc ho hem vist publicat, no sé si està pensat fer-se a futur, si se mos ha escapat, no ho sé. Saber un poc quina intenció tenim respecte a això també, si anem a complir en tots els criteris que ens demanen. I per últim, potser ho podria haver dit en el punt que hem votat per urgència, però bueno, ho comente ara i ja està. Respecte a la subvenció de l'IBACE, esta que anem a demanar, que acabem d'aprovar entre tots que se demane, òbviament, perquè és per a millorar el polígon industrial, però n'hi ha una part dins d'aquesta subvenció que és cobrir els serveis contra incendis, que en aquest cas això se tradueix en posar a punt les boques d'incendis, boques contra incendis, perquè com vostès han reconegut o com vostès ens han traslladat en la comissió, algunes boques d'incendis estan inutilitzades o cal ficar-les a punt perquè no estan embossades o simplement no funcionen. Per tant, a mi m'agradaria d'alguna forma que això és un prec, que l'equip de govern o que aquesta corporació, perquè jo m'incloc, que d'alguna forma ens comprometem a que si aquesta subvenció tarda en arribar o no arribar a completa o no arribarà inclús de ninguna forma, que l'Ajuntament de Massanassa es comprometa a almenys el tema d'extinció d'incendis, actualitzar-lo i posar-lo a punt en recursos propis, perquè al final no podem tenir un polígon industrial on algunes boques d'incendis no funcionen. Per tant, el prec que faig és que ens comprometem a, si no tinguem els diners de la Diputació o de la Conselleria o d'on siguen, en aquest cas de l'IBACE, que nosaltres posem a punt aquests equips d'extinció d'incendis. Simplement. I ja està, no tinc més preguntes. Són 2 preguntetes i un prec. Moltes gràcies per les preguntes i per el prec. En el primer cas, la primera pregunta, el tema de Font Cabilda, això no és que ens han llevat la subvenció ni res. Això és que quan la subvenció apareix, no sé si faltava una firma, no sé què és el que faltava, però que se podia, desde luego, no subsanar, sino demostrar que la subvenció la tenien concedida. Per tant, nosaltres ahí el que teníem era un dret perquè si t'han concedit una subvenció, tu ja tens el dret. Per tant, nosaltres el que en aquest moment devíem de pelear, perquè això és molt antes de fer l'obra i tot, era que, precisament això, i per això els servicis jurídics a nosaltres ens aconsellen que fem aquest requeriment. I entonces la Conselleria reconeix, efectivament, que ja ens ho havia dit de paraula, que subsanava aquest error. Però jo el que, clar, jo dic, a veure si a mi m'ho diuen de paraula i després el paperet fica que la resolució, o sea, que la subvenció havia decaído. Concretament ficava això. Era una subvenció que havia decaído. I nosaltres el que diguem en el requeriment és que decaído res. Oiga, jo ja tinc un dret des del moment que vostè me concedeix aquesta subvenció. A més, crec que era més quarts. Era de concurrència i no sé si era més quarts. Per tant, nosaltres el que estàvem fent era assegurar-se que efectivament o tindre, diguem, aquesta eina per si a cas ens posaven problemes que el recurs estiguera posat. Cosa que m'ha fet falta perquè de fet ja hem vist que s'ha fet la inversió eixa. El que s'ha aclarit molt bé és que també n'hi ha per part de la Diputació una subvenció ahí i el que ara tindrem que aclarir en un futur és si ens donen els 60.000 euros o ens apliquen la baixa que pugui haver hagut de l'obra perquè proporcionalment també s'aplica, però això ja és una altra cosa que també estem treballant i tinguem tot bé perquè ens tinguem que donar al final el que ens tenen que donar.
m'entén? Però això era un primer pas que era perquè aquesta subsanació que s'havia fet, pues, home, que no se quedara després en dir les paraules se les emporta el vent, diuen, i el que està escrit, un paperet val molt, i per això nosaltres farem aquest requeriment. ¿Vale? Que no sé quina fecha, pero esto ya tiene 2 o 3 meses, por lo menos. Vale. En cuanto a la pregunta de bombers, sí, home, efectivament, nosaltres ahí tenim que complir en tot el que diu. Pense que se deu d'haver publicat, l'únic que és, com sempre, tots els anys, però ara demanaven aquest acord d'acceptació, que és el que nosaltres hem fet. I se farà i se complirà tot el que se tindrà que complir. En aquest moment no sé si està publicat, que suposa que sí, perquè a més anaren corregint també, perquè va ser a final de desembre. I entonces ràpidament farem tot el que teníem que fer per tindre l'acceptació d'aixa. Perquè era un requisit més que han posat ara, això, d'un punt de vista total administratiu, vol que també se faci aquesta acceptació. I en quant a lo de la tercera pregunta, la del IBACE, efectivament, hem posat els 20.000 euros ixos de les boques de rec perquè sí que és de veres que en algun cas n'hi ha alguna boca de rec que s'ha tingut que reparar o que potser havien fet una obra i l'havien inutilitzat o tal. Efectivament, ahí estem d'acord, en absolut, estem d'acord totalment, perquè no estem esperant a que vinga una subvenció per arreglar boques de rec, sinó que el que estem fent és arreglar boques de rec quan fa falta arreglar-ne. Nosaltres això ja ho estem tenint en compte perquè crec que és precís i és importantíssim que això estigui així. Nosaltres les boques de rec, que vegem que si detectem alguna que no funciona, l'arreglem de recursos propis, a la brigada o com siga. El que passa que si tenim una possibilitat de subvenció també, la destinaríem en aquests diners i si al final ens ve a aprovar, si se detecta alguna més, que segur, més que n'arreglarem. Si no és el compromís, des de luego, existeix, per supost, perquè ja s'està treballant en aquest criteri i, com dic, arreglant-ne algunes. Era un prec, però jo li volia un poc comentar com estava també, com si hagués quasi una pregunta. Molt bé, moltes gràcies. A vostè. Alguna pregunta més? Veig que no hi ha ninguna pregunta més. Pues se levanta la sessió i ja s'aniran comunicant coses conforme estem. Cuideu-se tots i totes. Molt bé, cuideu-vos, bon dia. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia.